Està un altre cop amb el Marc. Sí, He guanyat-ho! Gràcies, I això què faig? I pel vídeo... Barretes, Marc, barretes. Al revés, no s'ha de fer? Bueno... Estic tirant les cap enrere. Bé. No rebran segona part. No, així, no? Què són, 7? Si dono 1, 2, 3... No, així no, Marc. Hòstia, una. No em lieu. És 2. No és gaire difícil, Marc? 2 per 3. Però llavors podria haver començat per l'1? Fas 2. Tira el 2. Quantes t'he tirat? Hi ha 3. Ja ho sabia. Sí. També m'has tirat 2. No, perquè ara... Encara no he T'he tirat a tu, oi? Encara no ha arribat. Teòricament el Marc és l'últim, l'únic que passa que és tan xulo que reparteix el El burro delante para que no se pare. És el burro. Jo m'he tirat, veritat? Molt bé. És el burro meu. Hola. El teu burro. I jo tiro, començo, allò. No, algú ho veurà. No Jo. Per què ho dius tu? sé. No, perquè ets la